Hola! Avui us explicaré el conte de què fa gust la lluna. Vosaltres sabeu quin gust té, Jo no l'he tastat. Ens preparem? A la 1 surt la lluna. A les 2 surt el sol. I a les 3 tanco la boqueta i no dic res. Feia molt de temps que els animals volien saber quin gust tenia la lluna, si era dolça o salada, només en volien tastar un trosset petit. A la nit miraven el cel ansiosos, es posaven de puntetes, estiraven el coll, els braços, les cames, però ni l'animal més gran era capaç de tocar-la. Un bon dia, la petita tortuga va decidir enfilar-se damunt de la muntanya per veure si així podia tocar-la. Tot i estar més a prop, va veure que encara li faltava una miqueta i va decidir cridar a l'elefant. Elefant! Si t'enfiles a la meva esquena, potser podem arribar a tocar la lluna. La lluna es va pensar que era un joc i va decidir enlairar-se una miqueta. Quan l'elefant va pujar damunt de la tortuga, no va ser capaç d'arribar, però va decidir cridar a la girafa. Girafa! Si t'enfiles a la meva esquena, potser podem arribar a tocar la lluna. La lluna, una altra vegada, es va tornar a enlairar una miqueta. Quan la girafa va pujar damunt de la tortuga i damunt de l'elefant, estava una mica més a prop de la lluna, però tot i així tampoc arribava i va decidir cridar a la zebra. Zebra! Si t'enfiles a la meva esquena, potser podem arribar a tocar la lluna. La lluna, que estava molt juganera, va tornar a enlairar-se una miqueta més. De manera que la zebra, quan va pujar damunt de la girafa, estava més a prop de la lluna, però tampoc arribava a tocar-la. Així que la zebra va decidir cridar al lleó. Lleó! Lleó, si t'enfiles a la meva esquena, podrem arribar a tocar la lluna. La lluna va tornar a enlairar-se. El lleó, quan va pujar damunt de la zebra, tampoc arribava a tocar la lluna i va decidir cridar a la guineu. Guineu! Si t'enfiles a la meva esquena, jo crec que aquesta vegada sí que ho aconseguirem. La guineu va anar de pressa i va pujar a l'esquena del lleó. La lluna es va enlairar una miqueta més. Sí que estava més a prop, sí, però no hi arribava encara. Aleshores va decidir cridar al mico. Mico! Si t'enfiles a la meva esquena, aquest cop sí que sí. El mico va anar pujant a poc, i quan es va posar damunt de la guineu, què va passar? Que la lluna, abans de que pugés, es va enlairar una miqueta més. De manera que el mico quasi que tocava la lluna, però només podia olorar-la. Però li faltava molt poqueta, que sí? Sabeu què va fer? Sabeu a qui va cridar? Va cridar al ratolí. Ratolí! Si t'enfiles a la meva esquena, aquest cop estic segur que podrem arribar a tocar la lluna. El ratolí va anar de pressa i va pujar damunt de la tortuga, damunt de l'elefant, damunt de la girafa, damunt de la zebra, damunt del lleó, damunt de la guineu i damunt del mico, que el mico li va dir: no pateixis, jo t'agafo ben fort, vale? Què va passar? La lluna no es va moure perquè es pensava que un animal tan petit no seria capaç d'arribar. I el ratolí ho va aconseguir. Va fer una mossegada
a la lluna. Oh, mireu! Va aconseguir mossegar un trosset de lluna. Estava tan satisfet que el va saborejar i li va repartir un trosset al mico, un trosset a la guineu, un trosset al lleó, un trosset a la zebra, un trosset a la girafa, un trosset a l'elefant i un trosset a la tortuga. I sabeu què? Van trobar que la lluna tenia gust d'allò que més els agradava a cadascú. Estaven tan contents que aquella nit els animals van decidir dormir tots juntets. Ho havien aconseguit. I conte contat, ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat.